Avui visitem el Camp Nou amb el fill del seu creador. Joan Pau Mitjans és fill de Francesc Mitjans i la seva vida ha girat al voltant de l'estadi des que es va posar la primera pedra. Posa la data del Camp Nou, és la primera pedra, que me'n recordo, vaig vindre aquí i vaig acompanyar el meu pare i em va impressionar, no? Perquè, clar, senties parlar per casa de projectes, però mai havia vist tanta gent, o sigui, és quan vaig donar compte de que alguna cosa està passant. En Joan Pau també és arquitecte i ha participat en moltes de les millores que s'han fet a l'estadi. A partir de l'any 79 vaig començar a intervindre col·laborant amb el pare. Es concentrava, per exemple, en el disseny dels marcadors, el tancament, la renovació de la coberta, i jo vaig posar la malla, volia que es veiés l'estructura que havia fet el meu pare. Transformació de la grada de premsa, llavors em vaig concentrar a lo que és l'àrea del palc de la llotja presidencial. S'ha de cobrir el Camp Nou o no s'ha de cobrir? Per què cobrir? Per la pluja? Doncs, vale, sí, clar, és una bona raó, encara que a Barcelona no plou molt. No és difícil ni massa costós el cobrir, però per un estadi que no està previst cobrir ara és complicat, molt complicat i car. I qui ho paga? Per la Junta, que li accepti aquesta renovació, els hi costarà. Però vostè creu que és necessària per això, aquesta renovació? Bueno, per jugar a futbol és una gespa magnífica. Per allotjar 98.000 persones està molt bé. Que té un cost el manteniment, cert. Però, miri, està Espanya plena d'obres inacabades, no sé, el Mestalla, que hi ha 2 estadis que no saben què fer. S'ha de filar molt prim amb els números. Les opcions, anar a Montjuïc no hi caben els socis i a més el negoci paral·lel, aquest negoci tan important, allí no el podríem fer. Anar a la zona franca, anar a la universitat i fer-ho aquí és difícil. Nois, tirem tot a terra i ens anem i això costa tant, doncs costa. És difícil, Li agradaria potser contribuir més en les reformes de l'estadi? Potser a vegades li ha sabut greu que no sempre s'hagi comptat amb vostè perquè l'ha conegut des que tenia 4 anys. Això, quan es va fer el concurs del 2007, la Junta Directiva va tenir un gest d'invitar-me com a fill de l'arquitecte. Però jo crec que es van equivocar, perquè jo portava 26 anys per aquí aquest estadi fent obres i coneixent problemes, i crec que per mi es van equivocar de no proposar-me redactar una mica el programa i de necessitats d'aquella remodelació que es volia fer. Una vegada estigui això definit, li agradaria participar en el projecte? Sí que m'agradaria. I també participaria si es fes un Camp Nou nou? Bueno, és més complicat. Sí, a veure, aquest escut significa una relació amb aquest estadi. Fer-ho nou ja el plantejament és diferent. Per conèixer això s'ha de...